Els diferents sectors afectats pel manteniment de la regió sanitària en la fase 0 viuen la proposta amb resignació. L'hostaleria reclama definició en la normativa, previsió sense improvisació i ajudes per sobreviure al confinament. L'Associació de Comerciants d'Olot anima els autònoms a obrir amb cita prèvia i la resta de normativa que implica la fase 0. El problema que ens comporta és aquesta muntanya russa, no? Necessitem un rumb, unes normes clares, i a partir d'aquí veiem doncs, un cert naufragi de veure com es regula, com es fa. A partir del dilluns seria una bona mesura que els comerciants anéssim obrint, doncs, legalment com ho podem fer-ho, amb la cita prèvia. Benvinguts. Aquesta tarda també hem conegut les dates que es proposen per la preinscripció en els centres escolars. Les escoltaran. Avancem al sumari i les altres informacions destacades del dia. El Ripollès ens explica per què no es podrà avançar cap a la següent fase de la desescalada la setmana que ve, després de conèixer la proposta del govern. Així ho han fet evident alcaldes i representants de la comarca. Més de 5.000 treballadors de la Garrotxa estan afectats per expedients de regulació temporal d'ocupació. Segons les dades de què disposa el Consorci Dinàmic, actualment n'hi ha 717 de vigents, que afecten sobretot empreses petites i del sector serveis. La Unió Esportiva Olot no tornarà a jugar aquesta temporada. La Federació Espanyola de Futbol ha decretat el final de la segona divisió B i ha especificat que només els 4 primers classificats optaran a disputar un play-off de sense categoria. Diferents sectors afectats pel manteniment de la Garrotxa en la fase 0 viuen la proposta amb resignació. L'hostaleria reclama definició en la normativa, previsió sense improvisació i ajudes per sobreviure al confinament. L'Associació de Comerciants d'Olot anima els autònoms a obrir amb cita prèvia. Aquesta sabateria del centre d'Olot ha estat obrint ja aquesta setmana al públic, amb cita prèvia i amb les mesures de protecció pròpies de la fase 0 del desconfinament, en el servei del seu producte. Ho hem posat a totes les xarxes socials i aquí a les apredons, al nostre telèfon, vale? Ens truquen, quedem en una hora i després a partir de ens demanen el que necessiten. Els hi donem uns peucs per ficar-se sobre els seus mitjons, els hi donem la sabata, se l'emproven i la que es queden ja cap problema i les altres pues, tirem una mica de producte per desinfectar una mica. Si bé van començar de manera tímida des del principi de setmana, cada cop han estat més els comerços que han obert amb cita prèvia al centre d'Olot. L'Associació de Comerciants d'Olot anima els autònoms a obrir amb la normativa que implica la fase 0. I el que passa que no estem ni el 50, ni el 60, ni menys, o sigui, estem en un percentatge molt baix i jo espero que des de dilluns, tot i no canviant de fase, els comerciants es plantegessin doncs, obrir els seus comerços, sempre els autònoms, perquè també hem de buscar la regulació també els que tenen personal amb ERTEs i tot això, que realment doncs, hauran de consultar amb els seus gestors. La restauració garrotxina, que pot preparar menjars per emportar, s'havia preparat per obrir les terrasses al 50% a partir de dilluns. Els allotjaments també podien obrir excloent les zones comunes. El sector viu la proposta de mantenir-se a la fase 0 amb resignació. Reclama definició en la normativa, previsió sense improvisació i ajudes per sobreviure al confinament. I hem de també doncs, canviar molt els formats que tenim en els nostres mecanismes de les nostres màquines per poder utilitzar-los. Anem massa a cop de notícia de medi de comunicació, a cop de discurs polític, però no amb una reglamentació darrere molt reforçada que al final també ens apliqui unes mesures molt clares amb el que seria dels establiments. Les reunions de fins a 10 persones i l'obertura dels centres de culte fins a un terç de la seva capacitat també haurà d'esperar a la Garrotxa i a la resta de la regió sanitària de Girona. El Ripollès no avançarà a la fase 1 del desconfinament a partir del pròxim dilluns, ja que des del govern català s'ha proposat que la regió sanitària de Girona segueixi en la fase 0 per tenir, en general, un risc moderat de rebrot. De les 9 regions sanitàries de Catalunya, només 3 avançaran a la fase 1 perquè tenen un risc baix: el Pirineu i Aran, Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. La decisió s'ha basat en la incidència de nous casos en els últims 14 dies i en la taxa de transmissió. Des del Consell Comarcal del Ripollès s'han posat en contacte amb el gerent de la regió sanitària per traslladar-li el seu desacord amb la decisió. Consideren que és una gerra d'aigua freda per la reactivació econòmica que ja s'estava preparant. Tenim uns percentatges i uns índexs molt baixos en quant a afectació de casos positius
per habitants o per quilòmetre quadrat, i per tant creiem que això ens permetria, doncs, sumant-se a l'àrea aquesta de l'Alt Pirineu, una fase 1, que el que permetria seria una activació o una reactivació de l'economia. Disconformitat sobretot als municipis més petits, com Molló, on no hi ha hagut cap cas. Pel fet d'estar ubicats en aquesta regió relativament gran, que és la regió sanitària de Girona, i haver-hi hagut bastants casos, doncs, a la Garrotxa o al Gironès, doncs això perjudica la resta del territori que forma part d'aquesta regió sanitària. Hi ha comarques d'aquest àmbit de l'Alt Pirineu, com per exemple jo hi mirava el Pallars Jussà, que pràcticament duplica el nombre de casos per 10.000 habitants de la comarca del Ripollès. I que crec que aquest desconfinament s'hauria de fer per comarques, les zones interiors, rurals i de muntanya, com la nostra, o per àrees metropolitanes. Segons com, s'haurien de tenir en compte els patrons de mobilitat de cada zona, a més dels criteris sanitaris. Des de Gombrèn, l'alcalde opina d'una forma semblant. Representa una forma poc real de com està evolucionant i que, evidentment, ens perjudica, no? Perquè aquí que tenim una relativa bona situació, doncs anem a remolc d'altres poblacions. Des de la capital del Ripollès, Jordi Monell explica que aquesta decisió els perjudica molt a nivell socioeconòmic. Som una comarca més propera, doncs, gairebé, doncs, a la realitat, doncs, de l'Alt Pirineu, de la Cerdanya, que no pas a la realitat, doncs, de Girona capital o de l'àrea, doncs, de la Selva o de la Costa Brava, no? Creiem que és una mesura de massa prudència. Des de la Conselleria de Salut, però, el que es fa és demanar la col·laboració dels ajuntaments. Hem de comptar amb la gent en primer lloc. Hem de comptar amb els diferents sectors de la societat i, sobretot, amb els ajuntaments, amb totes les entitats locals i supramunicipals. La setmana que ve, Salut farà una nova proposta de desconfinament. Aquesta primera ha de ser acceptada pel govern espanyol. La preinscripció escolar tindrà lloc del 13 al 22 de maig a tot Catalunya. Així ho ha anunciat el Departament d'Educació, que demana fer el procés de manera telemàtica a través del portal preinscripció.gencat.cat per prevenció del coronavirus. Així, només es podrà fer el tràmit de forma presencial del 19 al 22 de maig i només amb cita prèvia. S'insta a utilitzar el formulari online i enviar la documentació necessària escanejada o fotografiada a la bústia electrònica del centre demanat. Aquelles famílies que no disposin de mitjans per dur a terme el procés telemàtic s'haurà de demanar cita a les escoles trucant per telèfon o a través d'internet. Aquesta preinscripció presencial s'haurà de fer amb el menor nombre possible de persones per fer les gestions, recomanant portar tota la documentació i fins i tot el bolígraf que s'usi. També es demana portar proteccions i es recorda que no hi poden anar persones vulnerables amb símptomes o en període de confinament. Aquestes poden autoritzar a una altra persona per fer els tràmits. S'estableix la neteja diària dels espais, la ventilació periòdica de les instal·lacions, l'ús de gels i la instal·lació de mampares. Segons les dades que ha facilitat l'Agència Econòmica de la Garrotxa, Dinàmic, actualment n'hi ha 717 expedients de regulació temporal d'ocupació vigents a la Garrotxa, que afecten un total de 5.024 treballadors. Aquests expedients de regulació temporal s'han donat majoritàriament en empreses petites i del sector serveis. El ERTO a la Garrotxa ha evitat més destrucció de llocs de treball, que malgrat tot no ha deixat de produir-se a la Garrotxa en l'últim mes. En aquests moments hi ha 2.719 persones sense feina a la Garrotxa, segons els registres del Servei d'Ocupació de Catalunya, gairebé 600 més que fa un mes, situant la taxa d'atur al 9,6%. Segons l'Agència d'Innovació i Desenvolupament de la Garrotxa, Dinàmic, les xifres s'expliquen en part per la finalització de molts contractes temporals o fets a través d'ETT. No s'hi inclouen, però, els milers de garrotxins afectats per expedients de regulació temporal d'ocupació. En aquest moment hi ha uns 717 ERTOs vigents en aquest moment que afecten al voltant d'uns 5.000 treballadors a la comarca. La gran part d'ells, al voltant d'un 91%, han sigut per causes de força major. Aquests ERTOs sobretot s'han donat en empreses petites, perquè veiem que cada ERTO afecta una mitjana d'unes 6 persones, més o menys, i, com deia abans, sobretot han estat en el sector, doncs, de la restauració i del comerç. L'afectació en els ERTOs va ser molt important en la segona quinzena de març
i ara a partir de l'abril s'ha anat com estabilitzant, és a dir, que van arribar com tots de cop, no?, en el moment de la declaració de l'estat d'alarma. Ara caldrà esperar a veure quin efecte té sobre el mercat de treball la desescalada gradual. El que és segur és que treballadors i empreses hauran d'actualitzar les seves competències per adaptar-se a la crisi. Evidentment passarà per una reorientació de treballs. Probablement requerirem més especialització en el món del treball, per tant això és igual a formació, i aquí és on hi entraria doncs, l'Agència d'Innovació Dinàmic i també la FES, la Fundació d'Estudis Superiors, que no ha parat de fer formació online. Per tant, el problema hi és. Intentem tenir-hi les solucions possibles a nivell comarcal i estar amatents. Segons Dinàmic, la fortalesa de la indústria garrotxina, sobretot el sector alimentari, permetrà absorbir part del gruix d'aturats. També s'han generat oportunitats laborals en el camp de la digitalització i l'atenció a les persones. Amb la fase 0 del pla de desescalada, alguns establiments han obert la persiana parcialment, preparant menjar per emportar. Ahir va ser el primer dia d'obertura d'un dels establiments més emblemàtics d'Olot, el Farolet, que ha hagut d'adaptar-se per evitar les aglomeracions que normalment s'hi produïen. Dimecres al vespre, el Farolet, un dels establiments més emblemàtics de la capital garrotxina, va obrir la persiana després de gairebé 2 mesos. I és que, segons la fase 0 del pla de desescalada que ha decretat el govern espanyol, els bars i restaurants poden obrir per preparar menjar per emportar. Primer de tot, vam esperar que passés una mica tot, perquè tots tenim fills i, bueno, havien d'anar cap als avis, no hi havia res clar. I després, a la que vam poder venir, que ens vinguessin a recollir, vam decidir que era el moment d'obrir. Des del Farolet han establert 2 franges horàries per tal d'evitar l'acumulació de gent. Una per encarregar per telèfon de 5 a 2 quarts de 8 del vespre i una altra per la recollida, de 7 a 10 de la nit, i al local només poden haver-hi un màxim de 2 persones. Tot i així, el primer dia de la seva obertura eren encara les 8 i el telèfon no parava de sonar. La imatge de l'establiment, però, dista una mica del que tots estem acostumats. A dins no hi cap mai ni una agulla. Les aglomeracions típiques a l'interior del local de moment no tornaran a repetir-se. Ui, tardarem molt, i trobem faltar molt i molt el caliu d'estar tot aquí ple i ja nosaltres mateixos, estar buit és com... Bueno, però bueno, és el que hi ha i esperar que passi ràpid. Mentrestant això no arriba, els clients més fidels no han perdut l'oportunitat ja el primer dia d'endur-se un Frankfurt del Farolet per sopar, això sí, de moment a casa. Sí, nosaltres volíem ja que obríssim perquè ens agrada molt venir i venim sovint i ara almenys hem pogut venir a agafar els Frankfurts. En el primer ple telemàtic de la seva història, les Planes d'Hostoles ha tornat a aprovar un paquet de mesures econòmiques perquè els veïns i veïnes puguin fer front a la crisi del coronavirus, en aquesta ocasió autònoms, petites i mitjanes empreses. L'Ajuntament de les Planes d'Hostoles, en el primer ple telemàtic de la seva història que va realitzar-se dimecres al vespre, va tornar a aprovar un paquet de mesures econòmiques per ajudar autònoms i petites i mitjanes empreses a pal·liar els efectes de la crisi del coronavirus. Teníem doncs, que en aquest moment el que havíem de fer des de l'Ajuntament era tot el possible per poder doncs, ajudar les empreses i autònoms que necessitin per tal de poder tirar endavant. Amb això doncs, ens hem emmirallat molt amb l'Ajuntament d'Olot, que també ha fet doncs, un paquet de mesures molt interessant i que ha sigut una mica el referent nostre per dir podem anar cap a aquesta línia. La primera de les mesures és una línia de subvenció d'un màxim de 1.200 euros destinada a cobrir despeses de serveis bàsics, com ara aigua, gas, llum, lloguers o seguretat social, així com quotes de préstecs i impostos. Aquesta quota rebrà fraccionada en 8 mensualitats i és compatible amb altres subvencions d'altres organismes. El consistori també ha aprovat una línia d'ajuts per a aquells establiments que es vegin amb la necessitat de fer reformes per complir amb les mesures de seguretat, així com per la compra d'EPIs. Amb aquestes mesures, l'Ajuntament preveu ajudar a prop d'una 30ena d'empreses del municipi. De moment, ja han rebut més de 15 trucades. Preveiem que hi ha dotació suficient per poder fer front i, si en fa falta, tampoc no descartem el fer una ampliació de la partida. En total, són 50.000 euros que hi destinaríem. Si fa falta més diners, l'Ajuntament doncs, li haurà partida per poder acabar d'arribar al màxim de gent possible. Les bases de les subvencions es poden trobar a la pàgina web del municipi i les ajudes es concediran per ordre d'entrada al registre municipal. El Ripollès, Esquerra Republicana de Catalunya, de Sant Joan, les Abadesses i Tots Fem Ribes han proposat mesures per pal·liar els efectes negatius del coronavirus.
25 propostes anticrisi per quan Sant Joan de les Abadeses entri a la fase 1 del desconfinament. El grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya ha registrat totes les iniciatives en un document perquè l'equip de govern les tingui en compte per a la seva possible aplicació. Mesures com una targeta amb una D de 30 euros. La qual es podria destinar a tots els santjonins i a les santjonines perquè la poguessin gastar de forma lliure a tots aquells sectors econòmics doncs, que més malament no han passat al llarg de tots aquests dies de confinament. També una línia d'ajuts directes i una altra línia de subvencions per fer front a la despesa d'implantar mesures d'higiene i protecció. És important explorar la creació d'una línia d'ajuts directes tant a famílies vulnerables però també a aquells comerços, empreses i autònoms doncs, que hagin tancat les seves persianes durant tots aquests llargs dies de confinament. I també, per últim, creiem que és important, atès que s'hauran de fer inversions importants en els àmbits de l'higiene i de la protecció en moltes activitats econòmiques, creiem que, doncs, que des de l'Ajuntament s'hauria de crear una línia de subvencions doncs, destinades a minvar doncs, tota aquesta despesa econòmica que hauran de realitzar diversos sectors econòmics del nostre poble. Els republicans ho engloben en un pla de rellançament econòmic que s'hauria de dotar amb un mínim de 300.000 euros, és a dir, un 10% del pressupost municipal. A Ribes de Freser, el grup municipal de Tots Fem Ribes també ha presentat a l'equip de govern una sèrie de mesures per pal·liar l'impacte de la crisi sanitària que, segons afirmen, ja han tingut èxit en altres ajuntaments. Són els xecs per a famílies, la rebaixa d'impostos, els xecs de resistència, el seguiment continuat de la gent gran i la creació de brigades joves d'estiu. A partir del proper dilluns 11 de maig, l'àrea de consultes externes de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa tornarà a atendre cites presencials programades. Segons ha informat el Centre Garrotxí, en una primera fase es recuperarà una quarta part de l'activitat habitual, amb unes 100 visites diàries. La citació als pacients es farà per via telefònica o SMS, segons criteri clínic de cada especialitat. Per garantir la seguretat de professionals i usuaris, s'han pres una sèrie de mesures d'higiene i prevenció. Es facilitaran mascaretes i solució alcohòlica a l'entrada i a la sortida del centre. S'ha reduït la capacitat de les sales d'espera i es recomana als pacients que arribin puntuals a l'hora de la cita, no amb antelació. Com ja s'ha fet durant aquestes setmanes, només es permetran acompanyants amb menors o persones no autònomes amb dificultats de comprensió. L'activitat a consultes externes s'ha reduït al 65% de proves i visites a causa de la Covid-19, mentre que la resta s'han atès majoritàriament per via telemàtica. L'evolució de nous contagis per coronavirus al Ripollès, segons l'Hospital de Can de Bànu, és clarament a la baixa. Així ho constaten les dades fetes públiques al diari pel centre sanitari. Es redueixen els professionals sanitaris afectats, així com els pacients ingressats quan s'estan a punt de complir 2 mesos del primer malalt per Covid-19 diagnosticat per l'hospital. La pandèmia del coronavirus al Ripollès ja havia agafat tendència a la baixa a mitjans del mes d'abril. En les darreres setmanes, els casos a l'Hospital de Can de Bànu han anat baixant. El nombre d'infectats per Covid-19 a la comarca s'ha reduït fins al punt de produir-se només 2 nous contagis en una setmana. Tot i això, des de l'hospital expliquen que les xifres de contagis no són estrictament d'aquestes dates en les quals es confirmen, perquè els resultats dels testos van endarrerits i, per tant, són infeccions que s'han produït setmanes abans. El pic de la pandèmia continua centrant-se a primers d'abril. El nombre de casos de coronavirus confirmats al Ripollès ja supera el centenar, sumant-ne 115 des del 18 de març, moment en què es va diagnosticar el primer cas. El nombre d'altes hospitalàries ha anat en augment, sobretot entre el 15 i el 22 d'abril, i tenint en compte que a partir del 27 d'abril només es comptabilitzen les altes d'aquells pacients confirmats amb coronavirus i no els que presenten símptomes. D'aquesta manera, actualment només resten 3 pacients positius ingressats amb Covid-19 a l'Hospital Comarcal. Les defuncions per coronavirus a la comarca són 9 des de l'inici de la pandèmia, unes xifres que han anat sumant a comptagotes. La darrera mort es va produir més de 10 dies després de la 8ª defunció confirmada. El pic amb més morts continua sent a la darrera setmana de març. El nombre de professionals sanitaris afectats per la malaltia també ha anat a la baixa la darrera setmana i ara en són 5, tot i que la tendència ha estat de suma resta, sempre mantenint-se entre els 9 i els 5. Sembla, doncs, que l'evolució de la pandèmia al Ripollès està sent positiva, però des de l'Hospital Comarcal aconsellen no abaixar la guàrdia i ser prudents amb el desconfinament.
La bugaderia de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa ha estat clau per poder disposar de prous equips de protecció individual per als treballadors. Aquests dies, les màquines i el personal del servei treballen a ple rendiment perquè la roba que s'utilitza al centre renta 3 vegades més des que va començar la pandèmia. Amb aquest gest comença una part de la feina de la bugaderia de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. En un moment en què la higiene és més important que mai, aquest servei ha augmentat notablement la seva activitat. Les màquines de barrera sanitària de la bugaderia han passat a rentar 600 uniformes diaris per tot el personal dels centres de la Fundació Hospital d'Olot. Ens estem canviant cada dia tot el personal, per tant implica rentar 3 vegades més la roba que nosaltres estàvem utilitzant. També han incrementat el rentat de les tovalloles. Recomanem a tots els treballadors que es dutxin abans de marxar de casa i, per tant, doncs, cada un necessita una tovallola cada dia, que també s'han de rentar. I ha incrementat també notablement el rentat de les bates, de les bactes impermeables que utilitzen els professionals com a equip de protecció individual. El fet de disposar de bugaderia pròpia ha suposat un important avantatge per l'Hospital d'Olot, que no ha tingut problemes a l'hora de dotar els seus treballadors d'equips de protecció. Hi ha hagut alguns moments que no hi ha hagut estoc i, per tant, gràcies a nosaltres haver tingut introduït en el circuit de rentat de roba i d'utilització de bates de microfibra, de bates impermeables i reutilitzables, ens ha permès poder garantir la demanda tan gran que hi ha hagut en aquest moment. Per respondre a les necessitats que ha generat la pandèmia, la quinzena de treballadores de la bugaderia també han hagut de fer un esforç extra en torns més llargs de dilluns a diumenge. La residència Vora Riu ha aconseguit evitar que el coronavirus es propagués entre els seus residents després d'aïllar durant alguns dies un resident que havia donat positiu de Covid-19 en un altre centre. Segons la directora d'aquest centre de persones amb altres capacitats, Marta Tombes, s'han seguit de forma escrupolosa els protocols marcats de prevenció. La residència Vora Riu d'Olot va detectar un cas de coronavirus entre els seus residents a l'abril, un positiu que podia haver-se estès a la resta d'usuaris amb diversitat funcional del centre. Però, per sort, l'aplicació del protocol d'Integra va permetre evitar nous contagis. Per fer-ho, el van aïllar la unitat residencial temporal La Floresta del Consorci de Sant Gregori de Girona. Es va definir que en el moment que es detectava un nano amb simptomatologia, que podia ser febre, per exemple, s'aïllava automàticament d'acord amb els protocols que teníem i un cop aïllat se li feia la prova. Quan la prova s'obtenia el resultat positiu, en aquells moments aquesta persona es havia d'aïllar en una unitat específica per poder tractar els casos positius fora del servei per intentar reduir el risc de contaminació i de contagi. Un cop passada la quarantena, després de superar el Covid-19, l'afectat va tornar al centre. Abans es van fer proves a tots els residents per veure si es trobaven altres positius. Segons la directora, Marta Tombes, el protocol s'està seguint de manera estricta entre el personal de la residència per tal de mantenir la resta d'usuaris allunyats de l'afectació directa de la pandèmia. No permetem l'entrada ni a proveïdors ni a cap altre tipus de persona externa. Sempre hi ha unes limitacions fins i tot a nivell d'espais, és a dir, no es passen ningú de la porta exterior cap a l'interior i fins i tot els professionals que hi treballem, abans d'accedir en el servei, hem d'esterilitzar el que és el calçat, hem de canviar-nos de calçat, ens hem de posar uns monos específics, mascareta, guants, la mesura d'higiene de les mans és constant. Una altra de les claus per evitar nous contagis, segons el centre, va ser la ràpida resposta del Consorci d'Acció Social i els ens comarcals per tal de disposar d'eines de protecció. El bàsquet va donar per acabada la temporada de forma abrupta pel coronavirus a finals d'abril. 7 equips de 24 que té el Club Bàsquet Olot ocupaven aquesta temporada llocs de privilegi a les seves categories. Després de la pausa parlarem amb els representants del club, que tot i que la crisi del coronavirus ha impedit veure com hauria estat l'evolució de les diferents formacions, considera positiva la línia de treball que ha estat realitzant durant la temporada. Tornem en uns minuts. Fins ara.
La capital del Ripollès comptarà amb un volum de la col·lecció Catalunya desapareguda. Així ho ha confirmat el seu autor, Antoni Llagostera, que treballa en aquesta publicació. El ripollès Antoni Llagostera aprofita de valent el període de confinament. Fins ara ha recopilat 1.200 pàgines d'informació sobre la ramaderia transhumana en fonts vàries, com documentació i llibres. La tasca d'aquests dies és imprescindible per acabar concretant un llibre que relati la història de la ramaderia transhumana al Pirineu Oriental. Llagostera explica que així es va acordar fa uns mesos amb els responsables del Parc Natural de les capçaleres dels rius Ter i Freser. Per tant, aquesta primera fase, la veritat és que sempre és molt engrescadora, però és la que, en certa manera, fa i possibilita, diguem-ne, tindre una idea clara de què és el que estàs estudiant, no? Perquè, esclar, a mesura que vas trobant documentació, te'n dones compte de que, per exemple, un fet bastant simptomàtic i bastant curiós és de que el tema de la ramaderia és un tema relativament poc estudiat històricament. Tant el país com el conjunt de l'Estat espanyol destaca Llagostera, tot i que la ramaderia ha tingut una gran transcendència i representa el 40% de l'activitat del sector primari. Afegeix que a França sí que hi ha molts estudis dedicats a aquest àmbit econòmic, la majoria d'ells, això sí, a l'agricultura. Per tant, el propòsit d'Antoni Llagostera és omplir un buit històric que existeix a Catalunya. S'haurà d'esperar per veure el resultat final. La Unió Esportiva Olot no tornarà a jugar aquesta temporada. La Federació Espanyola de Futbol ha decretat el final de la segona divisió B i ha especificat que només els quatre primers classificats optaran a disputar un play-off d'ascens de categoria. Final de temporada per a la Unió Esportiva Olot. El club garrotxí no tornarà a trepitjar el terreny de joc fins al proper curs, quan arrenqui la Lliga 2020-2021 de la segona divisió B. La Federació Espanyola de Futbol ha emès un comunicat aquest dimecres on determina el final de les lligues i com estructurarà la competició en un futur. Qui disputarà l'ascens a categoria seran els quatre primers classificats, que en el grup 3 són el Castelló, el Barça B, el Sabadell i el Cornellà. Aquests quatre equips competiran en un play-off express amb seu única i sense públic de tres eliminatòries, on els primers de cada grup optaran a dues places d'ascens. Segons el comunicat de l'ENS federatiu, no hi haurà descensos i es crearà un cinquè grup per a la propera temporada. La duració del curs serà inferior a l'habitual i una vegada aplicats els canvis de la categoria a final de curs, es crearà una nova divisió intermèdia entre segona A i segona B, amb dos grups de 20 equips per a la Lliga 2021-2022. Una proposta que l'Olot veia amb bons ulls per decretar el final de la temporada vigent. El president, Joan Agustí, dona suport a la proposta de la federació, malgrat que no la comparteixin per la descompensació de criteris que genera. Sabem que és una decisió molt complicada, molt difícil, i la respectem i li donem suport. Això no treu que nosaltres tinguem la nostra pròpia opinió, i la nostra opinió és que és una decisió que no és coherent. No és coherent el fet de que, faltant 10 partits, no baixi cap equip, és lògic, ens sembla lògic, faltant 30 punts, però això no lliga amb que hi hagi ascensos i hi hagi un play-off express en el que els quatre equips que han tingut la sort de la jornada 28 col·locar-se primer, segon, tercer i quart, aquests sí que realitzin un play-off express i tinguin la possibilitat de pujar. L'Olot ha acabat aquesta temporada a la setena posició, amb 44 punts, i feia 9 partits que no coneixia la derrota. Era l'equip menys golejat de la categoria, amb 19 marques en contra, i el millor club de la segona volta. El bàsquet ja va donar per acabada la temporada de forma abrupta pel coronavirus a finals d'abril. Ara els equips fan valoració del curs. El Club Bàsquet Olot considera que ha de mantenir l'actual línia de treball que estava donant resultats positius. Set equips dels 24 que té el Club Bàsquet Olot ocupaven aquesta temporada llocs de privilegi a les seves respectives categories, amb tres d'ells liderant les seves divisions. Però el final sobtat de les lligues arran de la crisi del coronavirus ha impedit veure com hauria estat l'evolució de les diferents formacions. Malgrat això, el club entén la decisió i considera que el treball de l'estructura esportiva estava donant els seus fruits amb els seus 270 jugadors. I estic d'acord que s'hagi acabat d'aquesta manera, donada la situació en aquests moments estem vivint. Per tant, a nivell competitiu, crec que estàvem fent una molt bona temporada que ha acabat de la manera que ha acabat. En la valoració de la temporada, el Club Bàsquet Olot destaca la vessant tècnica formativa que s'ha dut a terme als jugadors i entrenadors de l'entitat.
Hem fet molta, molta formació, sobretot entrenadors, clínics, que ho hem fet tot per videoconferència. Per tant, ha estat una activitat molt, molt, molt activa. Però a part d'això, també els entrenadors i coordinadors han treballat moltíssim perquè els nens i noies poguessin desenvolupar activitats relacionades amb el bàsquet des de casa. Mentrestant, la federació va anunciar que està treballant per retornar la part proporcional de les quotes de participació a les lligues i les respectives assegurances, però el club afirma que haurà de valorar més endavant com ha incidit l'estat d'alarma a la situació econòmica. A més, l'Olot lamenta la suspensió indefinida del circuit 3x3 de bàsquet que havia de passar per la capital garrotxina el passat cap de setmana, una cita destacada del calendari del club aquest curs. Finalitzem aquesta edició amb una ullada a l'estat del temps i a la previsió per les pròximes hores. Un temps tranquil, plàcid i càlid, el que hem tingut avui generalment. Només hi ha hagut la presència d'alguns núvols que han deixat el cel enteranyinat estones. Demà divendres no hi haurà canvis. Seguirem amb una situació calmada i amb temperatures altes. El nostre company Lluís Mi Pérez els amplia aquesta previsió tot seguit a l'espai del temps. Abans, repassem els titulars més destacats de l'edició. Els diferents sectors afectats pel manteniment de la regió sanitària en la fase 0 viuen la proposta amb resignació. L'hostaleria reclama definició en la normativa, previsió sense improvisació i ajudes per sobreviure al confinament. L'Associació de Comerciants d'Olot anima els autònoms a obrir amb cita prèvia i la resta de normativa que implica la fase 0. El Ripollès no s'explica perquè no es podrà avançar cap a la següent fase de la desescalada la setmana que ve, després de conèixer la proposta del govern. Així ho han fet evident alcaldes i representants de la comarca. Més de 5.000 treballadors de la Garrotxa estan afectats per expedients de regulació temporal d'ocupació. Segons les dades de què disposa el Consorci Dinàmic, actualment n'hi ha 717 de vigents, que afecten sobretot empreses petites i del sector serveis. La Unió Esportiva Olot no tornarà a jugar aquesta temporada. La Federació Espanyola de Futbol ha decretat el final de la segona divisió B i ha especificat que només els 4 primers classificats optaran a disputar un play-off de sense categoria. Això és tot de moment. Recordin que poden seguir l'actualitat a la comarca i l'última hora a través del portal web garrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió. Fem una petita pausa i a la tornada Paula Núñez i Albert Brosa ens porten les entrevistes. Avui, sobre mesures de recollida de residus a Sant Joan les Fonts, la valoració del manteniment de la fase 0 i les ajudes al sector cultural per part de l'Institut de Cultura d'Olot i la situació dels instal·ladors durant la crisi del coronavirus. Fins ara. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar. Material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon dijous. Segueix aquest temps completament tranquil, sense pluges, alguns núvols creixien ahir a la tarda i alguns de prims que aniran esfilagar-se'n al sol avui. Ahir posta de sol molt bonica, amb diversos tipus de núvols i també aquesta superlluna, una altra vegada una lluna plena, ben visible a les nostres nits. Una imatge que ens envia en aquest cas la Júlia Flores des de Santa Pau. També alguns núvols que creixien amb un palet més de força ahir a la tarda en el cas d'Olot, una fotografia de la Mercè Reixach. Aquesta tarda aquests núvolets prims, molt poca cosa, esfilagarsats, seran molt poc densos, deixaran passar el sol a través i per tant aquest sol escalfarà. Novament aquesta tarda estarem parlant de màximes al voltant dels 25 graus a moltes viles garrotxines. Pel que fa al divendres, tampoc hi haurà canvis a la situació del temps. De núvols pocs, o almenys de núvols gruixuts. En tindrem alguns que seguiran sent molt prims, molt descafeïnats, sense cap mena de precipitació,
i, de fet, de núvols densos que tapin el sol del tot no en tindrem. Les temperatures tampoc han de variar, per tant, el matí començarà agradable, amb una mínima d'11 graus a Olot, per exemple, 12 cap a Santa Pau, 13 graus a Montagut, entre d'altres poblacions, i les màximes una altra vegada en el llindar dels 25 graus. Cap als 25 mateix tindrem a Olot, en el cas de Besalú, 26 graus de màxima, 24 en tindrem tant a les Planes d'Hostoles com a la Vall de Bianya. A la resta de la demarcació, el divendres serà un dia tranquil, alguns núvols baixos a primeres hores del matí a la Costa Brava i també durant la tarda algun núvolot que creixerà al Pirineu. De moment no esperem que hi hagi ruixats a cap comarca. I l'avanç de previsió sí que ens porta un temps més enrevessat, sobretot a finals del cap de setmana. De moment dissabte, cada cop més núvols, però poques possibilitats de pluja, alguna gotellada durant la tarda o al vespre. Sí que diumenge els ruixats, les tempestes i la davallada clara de temperatures serà palesa a la nostra comarca. Per tant, a finals del cap de setmana un temps que serà força més mogut que no pas gran part d'aquesta setmana, que està sent el temps molt tranquil. I una imatge de temps tranquil i molt plàcida, aquesta fotografia d'en Jordi Rovira des de Llívia, un temps primavera al 100%, molt net, molt transparent i un camí que sembla que mica en mica també es va obrint. Una mica d'esperança de cara al futur. Manxa dona vida al teu negoci. Dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar, material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Garatge Central us ofereix aquest espai. Obrim la segona part d'aquest especial informatiu d'avui dijous, on parlarem de cultura i també ens fixarem en el col·lectiu professional dels instal·ladors. Albert Bros entrevista tot seguit Raül Rodríguez, director general de FIGICAT, la Federació Catalana d'Empreses Instal·ladores. Però també, com saben, volem anar als municipis i conèixer com estan vivint aquestes fases inicials de desescalada. Avui anem a Sant Joan les Fonts i per fer-ho saludem a la seva tinent d'alcaldessa, Ana Serra. Què tal? Bon vespre. Hola, bon vespre. Sant Joan les Fonts és el segon municipi de la comarca amb més casos després d'Olot, tot i que ho és amb molta distància, una vintena de positius. Veuen bé des del municipi aquesta proposta de salut de que la Garrotxa es quedi encara fora d'aquesta fase 1 que havia de començar dilluns com a membre de la Regió Sanitària de Girona? A veure, ahir ens va sobtar, no? Tots esperàvem ja fer un pas més i entrar ja a aquesta fase 1. El que tenim clar és que el primer de tot és la salut. Sabem que si pensem en l'economia ens agradaria anar molt ràpid, però són criteris sanitaris, no econòmics, això ho tenim clar. L'incidència dels casos en els últims 14 dies demostren doncs, que bueno, que hem d'esperar i així ho hem de fer. De fet, hem d'anar seguint el que ens van dir. Una de les accions preventives que han fet des del mateix Ajuntament i també coincidint amb aquest desconfinament ha estat la repartició de mascaretes a la població i han decidit fer-ho no només als adults. De quina manera s'ha organitzat?
Bé, de fet, els adults el que hem fet és un porta a porta repartint aquestes mascaretes a les persones més vulnerables del municipi que vam estar trucant durant molts dies. Aquestes persones que ens demanaven mascaretes, nosaltres mateixos els hi fèiem arribar al seu domicili. I el que hem fet aquesta setmana ha sigut repartir mascaretes a tota la mainada de la franja d'edat que van dels 4 anys als 11 anys inclosos. I també, de fet, des de que va començar el mes de març, vam estar al costat dels pocs comerços que en aquell moment van obrir, oferint-los doncs, fins i tot les pantalles protectores per cada un d'aquests establiments. Tot i que cal dir que l'Associació de Comerciants ha repartit pels vilatans des de cada un dels comerços oberts. Vostès van ser dels primers municipis en anunciar mesures de suport tant a les famílies com als comerços del poble. Va ser fa unes setmanes ja amb aquesta anunciada entrega de vals de compra a les famílies de Sant Joan les Fonts. S'ha anat concretant com es farà tot això? Hi estem treballant, no és fàcil. A més, ara un dels passos que hem fet és ja comunicar-nos amb aquest petit establiment, amb aquests petits negocis oberts a cara al públic, que molts d'ells estan tancats encara, i els hi hem demanat que emplenessin doncs, una instància per poder-se inscriure en aquesta campanya, diguéssim. M'agradaria recordar que estem parlant sempre d'aquesta economia circular que donarem valor doble doncs, als diners que puguem invertir aquí. Després del tancament de la deixalleria del municipi que es va conèixer abans del confinament, precisament la setmana vinent es posen en marxa dues noves àrees de recollida de deixalles. Què és exactament el que s'ha fet? De fet, no són dues noves àrees exactament. És la zona de containers que tenim al barri de Sant Cosme i Aiguanegra, és el mateix espai, i després de Begudà, eren uns espais on hi ha molta circulació al voltant i se'n feia un molt mal ús, un mal ús de la gent de fora del municipi. Es va estar parlant amb el Sigma i també amb la gent del poble. Durant les reunions que es van fer abans del coronavirus, on se'ls va explicar i proposar doncs, de renovar uns espais i fer-los tancats. D'aquesta manera, cada un dels habitants de la zona tindrà la clau del recinte tancat on hi haurà tots els contenidors i podran accedir-hi només doncs, els veïns. El que sí que s'ha canviat d'ubicació és el que es troba a la zona de Begudà. A partir de quan estaran en funcionament aquests tancats pels contenidors de deixalles? Acabarem l'obra aquesta setmana. La setmana vinent estaran oberts encara, però a partir d'aquí ja la segona setmana, la setmana que ve farem ja el repartiment de les claus i a partir doncs, d'aquí dues setmanes aquesta zona de containers estarà tancada i en clau i tothom tindrà la clau a casa seva. Molt bé, doncs Anna Serra, primera tinent d'alcaldessa de l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts, gràcies per atendre'ns aquests minuts i parlar-nos de l'actualitat del municipi durant aquests dies. Fins la propera. Gràcies a vosaltres. Salut per tothom. I continuem el segon bloc d'avui parlant d'un altre dels sectors més afectats per aquesta crisi, que també és cultural i artística. De fet, el Ministeri de Cultura ha anunciat finalment diferents línies d'ajudes que inclouen subvencions per arts escèniques, també pel sector musical, les sales de cinema o les llibreries. Per valorar-ho tot plegat, saludem a Ricard Sargatà, el director de l'Institut de Cultura d'Olot. Bon vespre. Bon vespre, Paula. Ricard, les ajudes econòmiques s'han fet esperar una mica, però sembla que arribaran. Com s'ha rebut l'anunci al territori? Bé, en principi, tot el que soni ajuda, algú que et pugui ajudar, sigui el Ministeri, sigui la Generalitat, hem de dir que és una molt bona notícia. El que passa que, com sempre ens sembla, les quantitats que s'aportaran per ajudar són molt, tot i que semblen en números absoluts molt grans, és poca cosa i segurament serà difícil que es noti un impacte real. Penseu que aquestes ajudes econòmiques han de venir sobretot de l'Estat i de les administracions supramunicipals? Nosaltres ens sembla que és un moment en què totes les administracions, des de la local fins al Ministeri i Europa, si pogués, haurien de doncs, treballar juntes
per intentar ajudar a tots els sectors, especialment el cultural, perquè és l'àmbit en el qual jo ara parlo, però totes les administracions haurien de treballar juntes. I ara cada administració d'alguna manera va traient les seves ajudes, que benvingudes són, ja ho he dit, però l'important seria que treballessin tots en bloc. D'altra banda, aquest dilluns semblava que havien d'entrar en aquesta fase 1 del desconfinament. Sembla que finalment no serà així, perquè així ho sol·licita el Departament de Salut per la Regió Sanitària de Girona, d'esperar una mica més. De totes maneres, aquesta fase 1 contempla les primeres obertures d'equipaments culturals. Com s'estan preparant aquí a Olot per aquest inici d'aquesta propera fase? A Olot estem treballant internament per tal de que de seguida que entrem a la fase 1 puguem obrir com a mínim alguns dels equipaments, no tal com els teníem oberts abans, sinó amb aquesta nova realitat que diuen. Els primers que obriríem serien la taquilla del Teatre Principal d'Olot, per tal de que la gent que té entrades dels diversos espectacles els hi puguem fer el retorn dels diners. Ja explicaríem de quina manera, segurament no hi hauria intercanvi de diners, ja ho parlarem, però es podria anar a la taquilla del teatre. I l'altre equipament del qual estem treballant és l'obertura de la biblioteca. No l'obertura de la biblioteca per estar-se allà a llegir el diari o estar-se allà llegint, ni tampoc d'entrada per passejar-te per la biblioteca i anar tocant tots els llibres. Però sí el servei de retorn de llibres i poder endur-te llibres a casa. Estem treballant amb això. I de seguida que poguéssim entrar a la fase 1, nosaltres ja ho anunciaríem immers al sistema, però estem il·lusionats de poder-ho fer. Què passa amb els museus de la ciutat? En principi, en aquesta fase 1, els museus també podrien obrir, i estem treballant. Precisament avui hem fet una reunió amb la gent de museus i d'entrada ens plantejaríem obrir el que és les sales d'exposicions temporals i el pati de l'hospici, ja que el control d'aforament en un edifici tan gran se'ns fa complicat. Però de les primeres coses que també obriríem serien aquestes sales d'exposicions temporals. D'altra banda, l'obertura de cinemes i teatres sí que es planteja per més endavant, en una segona fase que cauria de cara al juny, si tot va bé, i seria amb un 50% de l'aforament. Ho veuen factible, això, els equipaments culturals de la ciutat, ara mateix? En aquest, tots els responsables de teatres fent números els hi costa molt que surtin els números econòmicament només amb el 50% de l'aforament. D'altra banda, la ciutat d'Olot hem de tenir en compte que al voltant de Sant Joan ja tancàvem el teatre i no el tornàvem a obrir fins a festes d'altura, ja que aprofitem el període de l'estiu per fer totes les obres de millores i reformes. A més, és un teatre que no té refrigeració ni aire condicionat. Per tant, ja tradicionalment, des de fa molts anys, el teatre es tancava. Per tant, segurament en el moment que entréssim en aquesta fase, sent optimistes, nosaltres ja de per sempre el tenim tancat i, per tant, prepararíem activitats a l'aire lliure, a l'exterior, com fem normalment tots els estius, entre quan sigui possible. Per tant, no descarten encara la programació estiuenca d'Olot Cultura, per exemple, amb espectacles de circ a les places, per exemple, tot i que probablement amb aforaments més petits, no? Amb aforaments més petits. En aquesta fase hem de dir que quan puguem fer espectacles per al voltant d'unes 400 persones, ens falta la reglamentació del Ministeri, encara a hores d'ara no l'hem rebut, per tant no sabem si serem capaços d'adaptar-ho, però des de l'àrea de cultura i des de l'Ajuntament d'Olot s'intentarà, de seguida que es pugui fer, fer-ho. O sigui, no esperarem, perquè tots volem contribuir en aquesta reactivació, no només de l'economia, sinó també de la vida social i cultural. Don Ricard Sargatal, director de l'Institut de Cultura d'Olot, gràcies per explicar-nos com es planifica aquest desconfinament als equipaments culturals d'Olot i com s'està vivint tot plegat al sector. Fins la propera. Gràcies, Paula. Fins la propera. I si us sembla, a mesura que puguem anar obrint equipaments, iríem explicant quin mecanisme es fa en cada un. Perfecte, moltes gràcies. Doncs acomiadem així a Ricard Sargatal, director de l'Institut de Cultura d'Olot, per donar pas un dia més a l'Albert Brosa. Doncs avui ens fixem en la situació que està vivint un sector professional que passa per moments molt complexos, com tants altres, però aquests sobretot d'una manera molt profunda, entre altres coses perquè hem fet una enquesta i les dades que ara els explicarem són realment colpidores. Ens estem referint als instal·ladors.
Es calcula que a Catalunya hi ha 12.000 empreses i autònoms que s'hi dediquen. Parlem a aquesta hora amb Raül Rodríguez, que és el director general del FEGICAT, la Federació Catalana d'Empreses Instal·ladores, que agrupa a 5.600 empreses de tot el país, el 80% del sector, amb una facturació anual de 1.350 milions d'euros, el que representa 1,7% del PIB català. Senyor Rodríguez, què tal? Bon vespre. Bon vespre. Si ens hem de preguntar per la salut dels instal·ladors, salut física segurament que és més bona que no pas l'econòmica. Sí, bueno, és una situació completament crítica, no? des de molts punts de vista. A més, tenint en compte que l'activitat de les empreses instal·ladores, part d'aquesta activitat està considerada com essencial i, a més, han d'atendre serveis d'urgència, no? Serveis d'urgència que afecten directament a la qualitat de vida de la ciutadania, no? En una situació doncs, molt, molt complexa des del punt de vista econòmic i des del punt de vista també doncs, de poder desenvolupar la seva activitat amb normalitat, perquè l'escassetat d'EPIs és una norma doncs, que s'està complint i que s'està donant des dels inicis de la crisi. Molt bé, ara anirem desgranant una mica tota aquesta informació que ja ens avançaves. Si ens basem en l'enquesta que heu fet aquests últims dies amb tot el col·lectiu d'instal·ladors, hi ha una xifra que sobretot és molt colpidora, no? Una de les conclusions ens explica que el 83% d'aquests instal·ladors diuen que podran suportar la situació un màxim de 2 mesos abans de tancar moltes empreses d'aquest tipus. Totalment. Al final, el problema principal és un problema de tresoreria, no? de liquidesa. Estem en una situació en què és importantíssim que tant les empreses instal·ladores com els autònoms que representem i, òbviament, tot el teixit productiu del país, li arribi aquesta liquidesa, no? Per fer front doncs, amb aquesta manca i amb aquesta baixada de la facturació tan greu doncs, que han patit en les darreres setmanes. Estem parlant doncs, que el 80% de les empreses aproximadament ha perdut la seva facturació, ha caigut entre un 75% i el 100%. I clar, tot el que és el pagament de les nòmines i les despeses fixes doncs, de lloguer, de renting de maquinària o del que sigui, doncs, totes aquestes factures o subministraments continuen arribant a final de mes. No? I actualment, i lamentablement, les mesures que està aplicant tant el govern de Catalunya com el govern d'Espanya són completament insuficients per donar resposta precisament en aquestes petites pimes i micropimes i autònoms que tenen moltes dificultats per poder sobreviure al dia a dia. Clar, perquè des dels primers dies de l'estat d'alarma, és veritat que els governs espanyol i català, sobretot l'espanyol, va anunciar tot un paquet de mesures per injectar diners perquè s'arribessin aquests crèdits tous, des de les entitats financeres o fins i tot des de l'ICO, l'ICF. No? El col·lectiu d'instal·ladors ha pogut accedir a aquest tipus de finançament? Bueno, les dades que tenim és que només el 28% dels sol·licitants han rebut aquest préstec ICO, no? I per una altra banda, només el 0,6% ha pogut accedir a crèdits avalats per l'ICF. No? A més, val a dir que als inicis, sobretot amb la primera remesa que va posar en marxa el govern, es van produir certes pràctiques abusives per part de les entitats bancàries, no? Renovacions de pòlisses de crèdit i altres aspectes doncs, que estaven subjectes a la sol·licitud d'un préstec ICO i això sense tenir en compte els propis interessos. No? Estem en una situació complexa i nosaltres creiem que això des de l'ICO, des del propi ICF, doncs, aquestes situacions s'haurien d'haver aturat des del primer moment. No? Per tant, bueno, tot han estat barreres perquè aquestes petites empreses i autònoms doncs, poguessin accedir a aquesta liquiditat, no? per part de les administracions. Perquè aquestes dificultats d'accés al crèdit és només amb aquests instituts oficials de crèdit o també els està passant el mateix amb les entitats financeres? Bueno, al final les entitats financeres... Una cosa va lligada amb l'altra moltes vegades. Clar, bueno, la diferència principal és que el 80% dels préstecs ICO són avalats per l'Estat. No? Uh-huh. Per tant, són uns diners que avancen l'entitat financera i el govern d'Espanya el que fa és avalar aquest 80% en cas de que no hi hagi pagament. No? I el risc que fa l'entitat financera l'analitza sobre el 20% restant. La diferència entre demanar un préstec ICO
o demanar un préstec normal és que l'entitat financera el que fa és avaluar o catalogar el risc d'una manera diferent. No és el mateix un risc sobre el 20% del total d'un préstec que un risc sobre el 100% del total d'un préstec. No? I per això aquestes línies promogudes per les administracions doncs són línies molt interessants des de molts punts de vista. El que passa és que, bueno, tenint en compte la situació amb la que estem, doncs, els tipus d'interès han variat moltíssim i les condicions d'accés a aquests préstecs també han variat d'una manera bastant, bastant important. No? Els problemes de liquiditat, que al final és, diguem, la gran dificultat que teniu els instal·ladors en aquest moment, no ve donada només per la falta de crèdit de les entitats financeres, sinó que també us trobeu amb una altra dificultat, i és que heu denunciat que darrerament la morositat s'ha disparat d'una manera alarmant, no?, entre els vostres clients. Totalment. A veure, la falta de liquiditat, sobretot ve el principal motiu és la caiguda en la facturació. No? És a dir, els serveis no es poden donar en unes condicions normals i tota l'economia s'ha aturat, no?, o en gran part. Llavors, aquest és el principal problema de liquidesa. Els préstecs van a pal·liar aquest problema de liquidesa, no? que estem veient doncs, que no està arribant, aquesta injecció de capital no està arribant als autònoms i a les petites empreses. I, per altra banda, tenim el problema de la morositat. No? I estem veient i estem detectant que aquesta morositat està incrementant d'una manera molt ràpida. I ens preocupa molt aquest increment perquè és un greuge més que hauran de suportar les empreses instal·ladores, molt probablement i lamentablement molts altres sectors en aquests dies, no? I que això afecta encara més a poder tenir doncs, aquest cash per poder fer front a les diferents factures que ens arriben de manera sistèmica. També ens preocupa què és el que passarà a posteriori. No? Moltes de les empreses instal·ladores i autònoms que estan treballant en l'àmbit de la construcció, veurem com el sector bancari reacciona entorn als confirmings que les grans constructores i mitjanes constructores estaven utilitzant per pagar els seus proveïdors. No? Aquest dia de confirming el que feia és doncs, el banc avançava aquests calés al proveïdor i el proveïdor el que havia és d'assumir un interès a costa doncs, de tenir aquests diners per avançat, en lloc de que la constructora doncs, li pagués en aquell moment via transferència, no? Ho feien a través del banc. Doncs el que tenim una certa preocupació bastant important en que aquestes pràctiques, el sector bancari encara redueixi més l'accés a aquest tipus de sistemes de pagament i tornem una altra vegada les pràctiques de pagament anteriors a la crisi, en la qual doncs, es feien pagaments amb pagarés i amb sistemes que no garantien el cobrament final. No? Exacte. I bueno, això és un aspecte que ens preocupa moltíssim, la morositat. Abans em comentava que una de les dificultats és que els instal·ladors treballen amb serveis moltes vegades de 24 hores, d'emergència, d'urgències, la precarietat amb la qual es treballa. Moltes vegades són petites reparacions, que no són de grans quantitats, tot i així la morositat s'ha incrementat d'una manera important, com ara ens estava explicant. També és veritat que en aquest col·lectiu d'instal·ladors, com tants d'altres, moltes vegades es posa la lupa amb aquelles reparacions que es fan sense IVA, amb factures en pagaments, diguem, amb negre, com en diem habitualment. No sé si això també s'ha incrementat o s'estan trobant amb alguna situació d'aquest tipus. Bueno, estem convençuts que l'intrusisme en el sector incrementarà. No? O sigui, ja no és un aspecte de que l'empresa instal·ladora legalitzada cobri o no cobri, sinó que hi haurà un cobri o no cobri amb IVA. Òbviament, si ho fa una empresa instal·ladora legalitzada i habilitada i el client vol tenir garanties, ha d'haver-hi una factura pel mig, no? Perquè si no després no es pot fer cap tipus de reclamació al respecte. No? Llavors, el que a nosaltres també ens preocupa és l'increment de l'intrusisme com a conseqüència d'aquesta crisi. No? I per això demanem mesures com les que, per exemple, es van aplicar en el seu dia a Suècia. Suècia tenia
un intrusisme basal bastant potent, i el que van fer va ser reduir l'IVA que tenien en allà, i l'intrusisme va caure pràcticament a zero. Per què? Perquè el titular o el propietari, el ciutadà o qualsevol persona, doncs, preferia contractar abans amb una empresa instal·ladora habilitada i autoritzada que no pas amb una empresa instal·ladora, amb un professional, entre cometes, que no estigués habilitat per fer aquesta feina, que, òbviament, totes les feines que fa les fan negre, no? Cosa que això és molt perillós, perquè si fan una instal·lació elèctrica, una instal·lació d'aigua, una instal·lació de gas sense factura, doncs després no hi ha garanties, no? I si hi ha un accident o qualsevol cosa, el responsable final sempre és el ciutadà. Per això sempre diem que, bueno, hi ha una base d'empreses instal·ladores que són completament habilitades i que estan legalitzades, i que per tenir la màxima garantia, doncs, que els titulars o els ciutadans que no tenen la possibilitat d'accedir o no tenen el contacte d'una empresa instal·ladora, doncs, que es posin en contacte amb el gremi d'instal·ladors de la seva zona, no? En el cas d'Osona, doncs, tenim el gremi d'instal·ladors d'AICO, de Vic, que tenen professionals excel·lents a les seves bases. Molt bé, doncs queda dit. Raül Rodríguez, gràcies per posar-nos una mica de llum en aquesta situació. Esperem que, en la mesura del possible, en les properes setmanes es vagi recuperant, com esperem que recuperin tots els sectors. No hi ha dubte que serà una situació complexa i dificultosa per tothom. Molts ànims i molta salut. Moltes gràcies a vosaltres i molta salut. Garatge Central us ha ofert aquest espai. I avui volem acabar el programa a la nostra secció de xarxes amb una mostra de com els animals estan tornant a la natura amb el confinament, com estem veient aquests dies. Per exemple, aquesta família d'ànecs que es va poder veure ahir a l'Avinguda Sant Jordi d'Olot. Els van poder avistar els treballadors de jardineria de la Fageda mentre treballaven a la zona, i l'empresa ha decidit compartir-ho a les seves xarxes socials. La fotografia, feta per David Amat, es pot veure una femella amb fins a 9 cries. Amb aquesta imatge curiosa nosaltres marxem, ens retrobem demà als diferents butlletins i especials informatius d'Olot Televisió. Adéu-siau, bona nit.